Al llarg del 2024, Roses ha experimentat una reducció progressiva de l'atur. Al començament de l'any, la xifra de persones sense feina era de 696 i ha anat baixant gradualment fins als 622 persones registrades el passat mes d'abril. Aquesta tendència a la baixa també s'ha observat en altres localitats de l'Alt Empordà, on el nombre de demandants de feina ha passat de les 5.828 persones al gener de les al gener a les 5.444 a l'abril. En termes interanuals, Roses ha registrat una disminució de 75 persones a l'atur, mentre que tota la comarca de l'Alt Empordà ha experimentat una reducció de 322 persones a la mateixa categoria. A nivell nacional, Catalunya ha registrat una baixada de 7.359 persones a l'atur registrat durant el mes d'abril, portant el total de persones registrades a 337.030. A nivell interanual, s'observa una disminució de 1.765 persones a l'atur registrat a Catalunya.